Hola a tothom, gràcies per venir. Començarem ja aquesta xerrada. Jo en funció d'això, el que tinc, me'l voltaixi o... Bueno, abans que res, un minut per presentar els ponents i presentar també la xerrada. Aquest acte està marcat en la campanya d'objecció fiscal que estem fent aquest any des del col·lectiu antimilitarista de Sant Cugat, la Unipau, el procés constituent i Cal Temerari. Hem estat fent diverses activitats, haureu vist un vídeo de difusió explicatiu per la xarxa, també hem editat diversos materials, hem sortit al carrer, fet un taller pràctic. Avui ens trobem en aquesta xerrada amb l'Arcadi i amb el Jordi, que són autèntics experts en el tema perquè ens expliquin tots els ets i uts del tema de l'objecció fiscal. I per acabar de complementar, farem el dia 12 i el dia 20, que és divendres 12 i dissabte 20, dos tallers pràctics més a la Casa de la Cultura a les 6:30 de la tarda, on gent del col·lectiu antimilitarista i del Temerari ajudarem a la gent que estigui fent la declaració de la renta i no se n'en surti en fer l'objecció fiscal, doncs també estarem allà per resoldre dubtes i acabar doncs, de concretar les objeccions. Presento els dos ponents. El primer que parlarà és l'Arcadi Oliveres, que no necessita gaire presentació. Només diré que és membre del procés constituent, que doncs, aquí a Sant Cugat el procés constituent també està apujant aquesta campanya d'objecció fiscal i també és de la Unipau. I després el Jordi Calvo, que és professor universitari i que és membre del Centre d'Estudis de l'AS, que és un dels principals col·lectius que estudien i informen sobre el tema de despesa militar, que a vegades és tan complicat. I sense més dilació us deixo amb ells, parlarà primer l'Arcadi, després el Jordi, després fem una ronda de preguntes i debat. Endavant. Bé. Sí, a veure això? No. Sí. Sí. Bé, doncs si va bé, tot va bé. Moltes gràcies, molt bona tarda. Felicitats als organitzadors. Tots som amics, tots som coneguts, tots compartim. I si se mueve, se pone dos así, y así va mal. Molt bé, doncs, dos mejor que uno. Molt bé, doncs ja que compartim aquesta idea, veritablement l'expert és ell. És el que treballa des del centre de l'AS una mica, tota l'estimació de la despesa militar, el que significa. Jo més aviat, tal com correspon a la meva edat i condició, explicaré batalletes. I explicaré com ha sortit això de l'objecció fiscal, com s'ha començat a practicar l'estat espanyol, a quin punt ha arribat en aquest moment l'objecció i, per altra banda, en Jordi ens donarà les dades veritables de la despesa militar i ens explicarà una mica quines són les maneres de practicar-la, a part d'aquests dos tallers que penso que ja teniu programats de fer. Primer, cal celebrar que l'objecció fiscal estigui tenint un cert renaixement, perquè és veritat que fa anys que la venim practicant, però també és veritat que l'èxit mai ens ha acompanyat estrepitosament. Les primeres campanyes d'objecció fiscal es van fer a l'any 1983, per tant fa 32 anys que hi estem. L'únic mèrit personal meu és que hi era des del primer dia. Fa 32 anys que fem aquesta campanya i el naixement d'aquesta campanya, com us podeu imaginar, estava molt vinculada a un fet que s'havia produït un any abans. A l'any 82 es va produir la incorporació d'Espanya a l'OTAN. La incorporació d'Espanya a l'OTAN va significar un increment més que notable de la despesa militar. Amb l'excusa que ara que érem dins de l'OTAN calia modernitzar les infraestructures, calia modernitzar els aparells, calia modernitzar-ho tot, es va programar un increment notabilíssim de la despesa militar. La culpa era d'un govern presidit en aquell moment per un personatge ja desaparegut que es deia Leopoldo Calvo Sotelo. Aquest senyor va aprovar una llei, el nom de la qual em va quedar gravada tota la vida i no me la putaré del damunt, encara que no m'agradi, que es deia Ley de Dotaciones Presupuestarias para las Inversiones y el Sostenimiento de las Fuerzas Armadas. Així textualment. Què volia dir això? Doncs una cosa important, que aquesta llei tenia un rang legal superior a la llei de pressupostos de l'Estat i que durant el temps de vigència de la llei el pressupost de defensa no tenia per què obeir els increments dels altres ministeris. I al contrari, que per tal de fer front en aquesta, entre cometes, necessitat de modernització de l'exèrcit,
tots els anys el pressupost de defensa seria com a mínim 2,4% més alt que l'increment dels altres ministeris. És a dir, que si un increment d'un ministeri era del 2% respecte a l'any anterior, el de defensa d'un 4,4%. I això va durar una barbaritat d'anys, el qual va donar al Ministeri de Defensa una capacitat de compra extraordinària i unes dotacions fantàstiques de diners. Això va fer que es perdés radicalment tota possibilitat de canvi amb la despesa militar. Penseu que en aquell moment, poc després de que en Calvo Sotelo aprovés el govern en Calvo Sotelo, proposés al Parlament i el Parlament aprovés aquesta llei de dotacions pressupostàries, molt poc després es va produir la victòria electoral del Partit Socialista Obrer Espanyol el dia 28 d'octubre de 1982, que havia aconseguit guanyar 10 milions de vots amb una promesa que havia formulat aquell personatge d'infausta memòria anomenat Felipe González. Què havia dit aquest senyor? En la OTAN hemos entrado por mayoría simple, de la OTAN saldremos por mayoría simple. Perquè el govern del seu antecessor, d'en Calvo Sotelo, havia fet una aprovació parlamentària per majoria senzilla al Parlament. Ell, amb aquesta prèdica, va aconseguir 10 milions de vots de persones que s'hi van associar i que tenien l'esperança de que el seu govern ens faria sortir de l'or. Si us heu documentat bé, veureu un gran acte de traïció. Abans de les eleccions del 28 d'octubre de 1982, aquest personatge anomenat Felipe González havia viatjat a Washington i havia promès a les autoritats americanes que si ell guanyava les eleccions mai se sortiria de l'OTAN. Textualment, que vaig malament, eh? Sobre... Doncs bé, es deia en aquell moment que se sortiria de l'OTAN, però com vosaltres bé sabeu, aleshores en Felipe González va començar a posar dubte. Primer no va dir que hi volia entrar, va dir OTAN d'entrada no. Després amb el temps ja va abandonar la d'entrada no per dir que hi volia ser. I quan va veure que les enquestes prèvies al referèndum del mes de març de 1986 posaven unes enquestes molt ajustades entre els que hi volien anar i els que volien sortir, l'home ja es va descarar radicalment i va convertir el referèndum de l'OTAN en un plebiscit sobre la seva persona. Perquè el referèndum de l'OTAN no va ser OTAN sí o OTAN no, va ser Felipe sí o Felipe no. Perquè va dir, si no hi ha acceptació de l'OTAN, jo me'n vaig. I si jo me'n vaig, què passarà? És a dir, va canviar completament l'estructura. Bé, sigui com sigui, ja sabeu vosaltres que aquest fals referèndum va acabar amb una aprovació de la permanència amb l'OTAN, excepte a Euskadi, a Catalunya i a Canàries, que foren les tres autonomies en les quals la majoria de la població va votar que no volia l'OTAN. Però, com que l'Estat és l'Estat, hi som. A partir d'aquell moment, aquestes despeses van començar a pujar extraordinàriament, d'acord amb aquesta llei de pressupostos que s'ha dit, i han anat incrementant de mica en mica tot el pressupost militar espanyol, que en Jordi, que el coneix més que jo, us l'explicarà. Però, com també us explicarà, aquest pressupost mai ha contingut tota la despesa militar espanyola. N'hi ha que s'amaga per altres bandes, que suposo que tenies previst explicar-ho, a quins altres, no, explicar-ho tu, a quins altres ministeris s'amaguen aquestes despeses. Jo només vull dir una cosa, que la despesa militar, a part de tots els afegitons que sé que posarà en Jordi, que ho té ben estudiat, encara té un darrer afegitó amb el que de vegades no comptem, que no és ni més ni menys que el complement pressupostari que se li dona durant l'any. Perquè estem acostumats, quan mirem els pressupostos, a mirar els pressupostos a priori, què se li adjudica. Però en canvi, durant l'any, els pressupostos a priori sovint tenen increments. I al final, el que haurien de mirar no és el pressupost a priori, sinó el resultat a posteriori del pressupost. Però com que el resultat a posteriori, el Tribunal de Comptes només l'aprova 4 anys després de la realització del pressupost, qui té interès ara en saber com va anar el pressupost de defensa de l'any 2011 o 2012? No hi té interès ningú, de manera que no apareixen els mitjans de comunicació. Però atenció, entre el pressupost inicial, en el qual s'han d'afegir totes les partides que en Jordi dirà, i el pressupost final, hi ha moltes diferències. Tantes diferències, que en algun any el suplement de pressupost
que se li ha donat al Ministeri de Defensa és equivalent a la quantitat inicial. És a dir, que se li ha ampliat tant el pressupost que se li dona més. I encara en alguns anys s'han produït coses esgarrifoses. Quan jo era jovenet, l'any 1953, Espanya va signar un tractat d'amistat i cooperació amb els Estats Units, que va ser el que va obrir la porta, allò que hem dit, les bases americanes a Espanya. Això va ser, sens dubte, l'últim clau, clavo ardiendo, en el que es va enganxar el general Franco, quan l'any 53 tenia tot el món en contra, perquè els seus amics nazis havien perdut la guerra i tenia una mena de boicot internacional. Aleshores, en Franco es va baixar els pantalons definitivament i va dir signi un tractat amb els Estats Units, que és l'única manera de tenir un cert recolzament internacional. Per cert, no va ser l'únic. L'any 53 en Franco va tenir el recolzament internacional que li venia del tractat d'amistat amb els Estats Units i una altra cosa, que és el recolzament espiritual que li venia del concordat amb el Vaticà. L'home va fer aquestes dues proves d'adhesió i aleshores entre el recolzament vaticà i el recolzament nord-americà doncs va tirar endavant durant bastants anys. Atenció, en aquell moment en Franco va admetre la instal·lació de quatre bases nord-americanes en territori espanyol, una, com recordareu, a Morón, que aquests dies ha tornat a ser motiu d'actualitat perquè ara el govern espanyol ha autoritzat la instal·lació de 3.000 militars nord-americans que tindran la seu a Morón i que des de Morón han de cometre tota mena d'assassinats per Àfrica com tenen previst fer. Després, en segon lloc, una altra base a Rota, a Cádiz, una tercera base a Saragossa i una quarta base a Torrejón i Arbós. El govern espanyol va permetre que aquestes quatre bases tinguessin carregades armes nuclears damunt del seu territori. I fins i tot una d'aquestes armes nuclears, que no estava emmagatzemada, sinó que estava sobrevolant territori espanyol amb unes avionetes, es va estavellar, com sabeu, quan sobrevolava la província d'Almeria i concretament una població que es diu Palomares. I després, si voleu, ja parlarem del cas de Palomares. Aquesta instal·lació d'armes nuclears damunt del territori espanyol, derivat del pacte entre Espanya i Estats Units, va durar fins un moment determinat, que també ho vull dir en el seu honor, fins que va arribar a presidir el govern espanyol un senyor que es deia Adolfo Suárez. Aquest senyor va signar un document i el va enviar a Washington i va dir, si vostès volen, poden continuar utilitzant les bases americanes. Així ho diu el tractat firmat. Però des del dia d'avui els impedeixo que damunt de les bases americanes siguin dipositades armes nuclears. Això va durar durant el mandat del senyor Suárez i del senyor Carlos Sotelo. Molt pocs dies després de prendre possessió, aquest personatge que he esmentat fa una estona i que es diu Felipe González va tenir el desvergonyiment d'escriure a Washington i dir allò de l'Adolfo Suárez no val. Poden tenir vostès en territori espanyol totes les armes nuclears que desitgin. Diguem, perquè la història no sempre s'explica com s'ha d'explicar i val la pena que tinguem present això. Bé, l'entrada a la OTAN, la presència de bases americanes, la, entre cometes, voluntat de modernització va fer incrementar notablíssimament el pressupost. Varen pensar unes quantes persones que en aquell moment hi havia forta organització pacifista perquè estaven preparant el referèndum anti-OTAN, que una de les millors respostes davant d'això era practicar allò que es diu l'objecció fiscal a la despesa militar, que al cap i a la fi té la mateixa filosofia que tenia en aquell moment la molt àlgida objecció de consciència al servei militar. Igual que hi havia gent que considerava que no es podia participar amb la seva persona física a l'aprovació de la guerra, hi havia altra gent que pensava que no es podia participar amb els seus diners a la preparació de la guerra. I per tant, calia ser objectors fiscals. Com es faria aquesta objecció fiscal? Ja ens ho explicava el Jordi, deixant de pagar una part dels impostos, que són els que van a pagar l'exèrcit. Perquè partíem de la idea, i jo la segueixo mantenint, que mai cap exèrcit al llarg de la història ha servit per res. Que l'únic que han fet els exèrcits al llarg de la història és recolzant els rics en contra dels pobres i para de comptar. I que l'únic soldat que al llarg de la història mereix un aplaudiment és el desertor i prou. Penso que hem de tenir en compte aquestes coses. I si no ho veiem amb aquesta filosofia, no farem res. Exèrcit ni als Estats Units, ni a Europa, ni a Espanya, atenció, ni a Catalunya tampoc. Mai cap exèrcit fa falta. I per tant, què havien de fer? Doncs, senzillament, boicotejar aquest exèrcit i la millor manera era no donar-li diners.
No ens ho van inventar. Ja hi ha molts altres països a Europa que venen practicant l'objecció fiscal a despesa militar des de fa bastants anys. Recordeu que hi era l'Henri Turó, que ja en el segle XIX s'havia negat a pagar els impostos que tenien per finalitat militar. Per tant, la cosa venia d'antic. Vàrem prendre exemple d'altres països, recordo haver assistit cap als anys 85 o 86 a un congrés d'objectors fiscals que venien d'arreu del món i que explicaven amb quines modalitats practicaven aquesta objecció a casa seva i com es podia fer. La veritat és que el reconeixement a l'objecció fiscal no existeix. Arreu del món s'està demanant aquest reconeixement, però em penso que només hi ha alguna petita permissivitat a Canadà i a Itàlia que permeten que la quantitat sigui donada a objectius socials en lloc d'objectius militars, però tampoc hi entenc gaire. Varen començar la campanya i la primera cosa que varen fer era aplicar allò que es diu les actituds gandianes de no violència. I quan començava la temporada d'objecció, que correspon a la temporada de declaració de renda, el mes de maig i el mes de juny, els primers anys, ara no perquè la cosa ja em porta 30 i s'ha popularitzat, el que fèiem era anualment una visita a la delegació d'Hisenda de Barcelona, situada, i encara hi és, a la plaça del doctor Letamendi. Posàvem una tauleta a l'entrada d'Hisenda, a fora, evidentment, a dintre no es podia, demanant a la gent que passava allà que signés un document en contra de la despesa militar i que s'adherís a la campanya. I fins i tot, si volien, els facilitàvem la tauleta del costat, els impressos i la manera de fer l'objecció, que en Jordi i jo us l'explicarà. Varen pensar que la teoria gandiana ens obligava, també, no només això, sinó a parlar amb l'adversari. En Gandhi deia que si tu volies fer una cosa, li havies d'explicar a l'adversari. Total, que vàrem demanar audiència al delegat d'Hisenda de Barcelona per anar-li a explicar que faríem una campanya d'educació fiscal. Els dos primers anys no ens va rebre. Però el tercer any, mira per on, estava de bon humor i ens va rebre. El vàrem anar a saludar i li vàrem dir, com que avui és el primer dia de la campanya de renda i vostès l'han encarregat de recaptar els impostos a Catalunya, li vam explicar que nosaltres posarem una tauleta aquí fora dient que la gent no pagui una part que és el que va pagar l'exèrcit. Ens declarem objectors fiscals. Li expliquem això. El senyor ens va rebre molt severament, amb una sala alta a la cinquena planta d'allà al carrer Letamendi, i ens va dir, com era de suposar, esto que ustedes hacen es completamente ilegal y mi obligación como delegado de Hacienda es perseguirles a ustedes hasta poner la sanción correspondiente. I és el que ens esperàvem. El vàrem saludar amablement, vàrem sortir del seu despatx oficial i, curiosament, tan bon punt vàrem atrevessar la porta del seu despatx, enllindada la porta, el senyor, descarregat de les seves funcions, va canviar de parlar en castellà a parlar en català i ens va dir, això que vostès fan està molt bé, m'entusiasma, i els desitjo el màxim d'èxit possible amb la seva campanya. De manera que la cosa ja veieu com anava, això ens va animar una mica i des d'aleshores venim realitzant cada any, amb aquests 33 anys que ja portem, aquesta campanya que s'ha estès per molts altres països i amb molts diferents resultats. A mi m'hauria agradat, i acabaré perquè després hi hauria moltes preguntes, que hi haguessin hagut moments significatius. Quan a l'any 2003 un milió i escaig de persones ens varen concentrar al passeig de Gràcia i varen dir que no volíem la guerra d'Iraq, el mínim que podíem fer era no finançar l'exèrcit al cap de 3 mesos quan hi hagués la declaració de renda. Ja vaig estar convençut que amb 1.300.000 persones situades al passeig de Gràcia la resposta popular seria forta. Doncs no. Quan va arribar el moment de la declaració de renda, el mes de maig o el mes de juny, si a Catalunya en general hem sigut censats uns 300 o 400 objectors i calculem que dues terceres parts no se censen, per tant vol dir que estem sobre 1.200 o 1.300 persones objectores, no van augmentar a l'any 2003. Vàrem seguir de la mateixa manera. És una llàstima i per això és bo que ara intentem reanudar aquesta campanya. Campanya que, per acabar, diré que no es limita només a l'objecció fiscal a l'especialitat. Si som uns ciutadans conscients de la necessitat del pacifisme, hem de practicar aquesta objecció també amb altres sectors. Per exemple, objecció laboral. Jo recordo que quan es va produir aquesta guerra d'Iraq, l'estat espanyol va enviar tropes. Evidentment, si foren soldats ja estaven disfrutant de la guerra. Però aquestes tropes foren enviades no pas en vaixells de guerra, sinó en vaixells del que en aquell moment es deia la companyia transmediterrània de vaixells. Recordo, com a cas interessant, que dos mariners de la companyia transmediterrània es van negar
a fer aquell transport de soldats cap a la guerra d'Iraq. Van dir que ells els havien contractat per un turista de Mallorca, no per uns soldats de la guerra. S'hi van negar. Què van aconseguir? El seu acomiadament, com és d'exposar. Això és objecció molt gran. També conec el cas, ja fa uns anys, que funciona a l'Escola d'Enginyers de Telecomunicacions de l'UPG, que també dels telèfons. Hi ha un grup de 8 o 10 professors que des de fa molt temps s'han declarat objectors científics. I què fan? Es neguen a acceptar qualsevol tipus de projecte d'investigació que pugui contenir a dins seu la preparació de la guerra, investigació en temes d'armament. Evidentment, amb un contacte d'història pot ser una gran importància, però amb un contacte de l'ECOS té una de la importància que té, perquè moltes de les cerques que es fan van en aquesta direcció. Sé que són professors que fa anys que han perdut possibilitats professionals, no tenen les beques que caldrien, no tenen les publicacions que caldrien, no poden anar als congressos que caldrien anar, però es mantenen ferms com a objectors científics. En un moment d'eufòria de l'objecció científica de la Universitat de l'any 2001 o 2002, recordo haver assistit a Saragossa a un congrés d'objectors científics de l'Estat espanyol. Eren ben bé 4 o 500 persones que provenien de, si no recordo malament, 30 o 40 universitats espanyoles. D'aquestes 30 o 40 universitats espanyoles van aconseguir que 11 universitats es declaressin a través de Corda Claustre universitats objectores i que deien que mai farien dins dels seus departaments cap investigació amb finalitats militars. Òbviament que no ho complirien, perquè cada departament fa la vida pel seu compte i s'acabar. Però en tot cas ho deia. I en aquell moment vam arribar a reunir-nos, crec que eren 1.200 professors d'universitats espanyoles, que tots van fer un document declarant-nos objectors científics i dient que denunciaríem a tots aquells que utilitzessin les nostres investigacions per aplicar-les dins del món de finalitat. Això se'n diu objecció científica, que hem d'acompanyar amb objecció laboral, que hem d'acompanyar amb objecció fiscal i que no volíem, i acabo, i que hem d'acompanyar amb objecció financera. Aquí van sortir, en bona mesura, aquelles pretensions de parlar de la banca ètica. Perquè quan parlem de la banca ètica, estem invertint en bancs que, com vosaltres sabeu, tenen participació importantíssima en finançament d'indústria i d'explotació d'armes. L'objecció, tal com l'hem plantejat avui, té l'objecció més clàssica, que és la seva habilitat, però té l'objecció fiscal, té l'objecció científica, té l'objecció laboral, té l'objecció financera, com altres maneres de posició. Doncs aquest és el quadre general, i si ja arriba a l'altre més de l'any, doncs, endavant. Bueno, doncs, ara el meu torn. Se sent bé que jo parlo una mica de fluixet? Ah, molt bé. Doncs, bueno, el primer gràcies per organitzar aquesta xerrada. Des del centre de l'ARS sempre ens fa molt de goig que la gent organitzi xerrades per part d'aquestes coses, perquè pensem que som els uns aquí i els interessa això. I així pues, mira, li dona sentit al treball de cada dia, que cal dir que és una mica friqui. Està cada dia comptant despesa militar, armes, venda d'armes, una mica raro, i al final veiem que té alguna sortida, alguna utilitat, i bueno, això li dona sentit a la nostra feina. Bueno, començaré amb alguns arguments que utilitzem per a decidir fer objecció fiscal a la despesa militar, i al final podem explicar una mica, perquè és molt senzill, no s'ha d'explicar massa cosa, com es fa. I potser algunes de les conseqüències que podia tenir, que té, de fet, fer objecció fiscal a la despesa militar. Així que alguns arguments més que li donen suport als que ja ha dit l'Arcadi, més relacionats amb el militarisme o la militarització de la societat, i altres relacionats també amb l'armamentisme i la militarització de les relacions internacionals. Així que són quatre principals, molt ràpids, jo crec que ens poden ajudar no només a convèncer-nos aquí i nosaltres, que jo crec que podem estar més o menys convençudes, sinó també a explicar-vos de més, perquè la idea aquí és ser més al voltant de 800 o 1.000 persones que ara mateix se calcula que ho poden fer, objecció fiscal a nivell de l'Estat.
Això és la gent que ho diu, que ho declara i que està comptabilitzada, no amb el nom, sinó que diu d'alguna manera aquí n'hi ha 4, aquí n'hi ha 3, perquè no se guarda un registre oficial, però sí que s'intenta des del col·lectiu antimilitaristes, sobretot el col·lectiu Tortuga, és el que replega les dades de tot l'Estat, i cada any doncs, tenen el cens de quantes objeccions s'han fet. A Catalunya l'últim any s'han fet 300, al voltant de 300 que tinguem coneixement. Podien, evidentment podrien ser moltíssimes més si aquí ara ens animem a fer. Doncs, el primer dels arguments que explicava l'Arcadi és saber que la despesa militar està amagada, és opaca. Està amagada perquè no està ben vista. I sobretot en els últims anys que hi ha hagut retallades, però abans era igual, no estava ben vist que totes les partides, sanitat, educació i moltes altres estiguessin retallades i resulta que la despesa militar s'ha mantingut més o menys igual, amb alguna retallada mínima, però que al final de l'any resulta, com bé explica l'Arcadi, que la retallada podia semblar a l'inici de l'exercici, que és el que es parla en el Parlament, però després, al final de l'exercici, a meitat d'any, com ara ha passat, ara s'acaben d'aprovar un crèdit extraordinari de 860 milions per pagar armament, un crèdit que no sortia en el pressupost inicial i que ha passat, com sempre, desapercebut. Doncs el pressupost que ens diu l'exèrcit, que ens diu el Ministeri de Defensa, que ens diu el govern cada any, espanyol és al voltant de 7.000 milions d'euros. Aquests 7.000 milions d'euros, al principi, és poc. No arriba a l'1% del PIB i, clar, això quan surten les estadístiques mundials és una quantitat petita i Espanya sembla que tingui una militarització relativament baixa comparat amb altres països, ja que a l'OTAN el que es recomana és que s'arribi al 2% del PIB i a l'Unió Europea la mitjana també és al voltant d'aquest 2% del PIB. Així que pensant que partim d'un 0,6, 0,7 o 0,8 i que hem d'arribar al 2%, significa que hem d'assumir grans increments de la despesa militar, que és el que ara se'ns pot dir des del govern. Però clar, si calculem la despesa militar real, no en el criteri nostre d'un grup pacifista, sinó en el criteri de l'OTAN, que finalment és qui diu el que és militar i el que no, i també el criteri del CIPRI, que és un institut molt reconegut d'estudis sobre armamentisme i militarisme a nivell mundial, el principal, que utilitza el criteri OTAN amb algun detall més que inclou, amb aquesta s'haurien d'incloure, per exemple, tot allò que està amagat en altres ministeris, com per exemple el Ministeri d'Interior. El Ministeri de l'Interior està amagada principalment la despesa militar corresponent a un cos paramilitar, que no ho diem nosaltres, ho diu l'OTAN, que s'ha d'incloure com a despesa militar, que és la Guàrdia Civil. És veritat que no totes les funcions de la Guàrdia Civil són militars, però sí que és un cos que està funcionant amb una estructura militar. De fet, no n'hi ha govern que quan arribi digui que s'han d'ajuntar la Policia Nacional i la Guàrdia Civil, però que ningú ho fa quan arriba al poder, perquè no li convé, perquè si te falla una, tindràs l'altra i Guàrdia Civil té una lògica diferent. La Guàrdia Civil, de fet, participa en les operacions militars a l'exterior. Són com militars que estan en altres països fent la feina també de militars. Això per una banda, això són molts milions, això són gairebé 3.000 milions d'euros dedicats a pagar el que costa tenir la Guàrdia Civil. Després també n'hi ha una quantitat similar, uns 3.000 i pico, que és per pagar pensions a el que se diu classes passives, per pagar pensions a familiars de militars, de descendents de militars, orfes, etc. Una altra quantitat també és per pagar la seguretat social dels militars, que estan en aquest ministeri, no el de defensa, perquè tenen un institut de seguretat social diferent al general, que és a l'estil del MUFACE, doncs tenen també el seu que es diu ISFAS, del propi exèrcit. Després també tenim tot l'ajut que surt del Ministeri d'Indústria per ajudar les empreses que fabriquen armes. Això es fa sobretot amb la forma de crèdits a la R+D. D'aquests crèdits crida molt l'atenció que cada any es dediquin entre 500 i 1.000 milions d'euros. Són crèdits TOUs, crèdits al 0% per a les indústries militars, que funcionen sobretot per a pagar les armes que el govern compra, que el propi exèrcit, Ministeri de Defensa, compra. Perquè això funciona així. El Ministeri de Defensa li pregunta a l'exèrcit, l'exèrcit li diu les armes que vol comprar,
ho decideixen. Ara veurem algunes de les que s'han comprat, que n'hi ha, en fi, com un nivell molt alt de compra d'armament que no sabem molt bé per què serveix. El Ministeri de Defensa diu les armes que vol, li encomana a la indústria i la indústria li diu: bueno, jo no puc començar a fabricar aquestes armes si vostè no em paga per avançat una bona part d'aquestes armes. Clar, el Ministeri no pot fer això perquè si no totes les empreses amb les que treballa el govern li hauria d'avançar els diners. I el que fa és que s'inventa una cosa que són els crèdits a la R+D per fer un pagament a compte de les armes que comprarà i que rebrà al cap dels anys. D'aquests crèdits, que cada any, com hem dit, són del voltant d'uns 1.000 milions d'euros, que són molts diners, ja tenim un acumulat que és aproximar als 20.000 des de que se van començar a fer. Fa poc vam anar a Madrid a fer una entrevista amb alguns dels representants de la Comissió de Defensa de cada partit i vam preguntar als socialistes, al Partit Popular també i a tots els altres partits, vam parlar amb 6 o 7, quants diners havien tornat d'aquests crèdits les empreses que havien rebut els crèdits a la R+D. Perquè fa temps vam fer una pregunta parlamentària i ens van dir que de 13.000 en aquella època, que ho va preguntar Joan Herrera, jo crec, en aquell moment, de 13.000 milions havien tornat, no arribava a 2 anys. Ara vam preguntar quan s'havien tornat 8 anys després d'aquella pregunta parlamentària i ens van dir sí, ho vam preguntar fa poc i es van dir que dels 17 o 18.000 milions que hi ha ara n'han tornat a dia de l'altre dia que ho vam preguntar i no arribava a 4 anys. És a dir, sembla que arribarà un dia que se donaran totes les armes, perquè han passat molts anys, i que les empreses d'armes diran: mira, nosaltres no tenim diners per tornar aquests crèdits i si tornem aquests crèdits haurem de tancar o d'elegir, o tanquem la indústria o ens condoneu aquests crèdits. No ho diran, però sembla que aquesta és l'estratègia, perquè si no haurien tornat ja una part que els correspondria, doncs a mi podria ser a part al voltant de la meitat pel temps que ha passat. Això per una altra banda. Després tenim una despesa que no surt mai en els pressupostos inicials, surt en el final, que és la despesa militar per pagar quan se'n va a el que diem d'una manera eufemística operacions militars a l'exterior, que se diguis a la guerra, quan participa Espanya a la guerra d'Afganistan, a la guerra d'Iraq o ara mateix a la de República Centroafricana, quan ha estat a Congo, està a les aigües de Somàlia ajudant ja els vaixells, etc. Doncs aquestes operacions cada any també costen 600, 700 o 800 milions d'euros. I aquest pressupost, aquestes, en el pressupost inicial, tradicionalment només es posen 35 milions. Perquè, ho hem preguntat als socialistes, perquè clar, en l'època socialista, Carme Chacón en un moment donat va prometre que això ho havia de canviar, perquè no era transparent. Si sabíem que anàvem a gastar 800, no podíem posar 30 milions en el pressupost inicial. Però no ho va canviar. I li van preguntar als diputats socialistes encarregats d'això. I es van dir que sí que és veritat, que això s'ha de canviar, però clar, això té la lògica de que tu no saps cada any en quantes operacions militars tindràs. I per això, en lloc de posar el Ministeri de Defensa, s'agafa del Fondo de Contingències, que és com un calaix de sastre dins dels pressupostos que serveix sobretot per a respondre quan hi ha emergències tipus un terratrèmol o qualsevol cosa així. Doncs els diners de les operacions militars a l'exterior s'agafen cada any d'aquí, al igual que també s'agafen per alguna despesa extraordinària, com per exemple comprar armes, que és el que hem fet menció abans. Nosaltres, a més, a tot això li sumem una despesa important. Una despesa important que lliga la despesa militar amb algo que s'ha posat molt de moda els últims anys, que és el deute militar, o el deute. El deute dels comptes públics. És a dir, si cada any dediquem 30.000 milions a pagar els interessos del deute, si no m'equivoco, una quantitat similar, doncs n'hi haurà una part que correspondrà a pagar els interessos del deute que ha suposat la despesa militar, ja que és una part dels pressupostos. Aquesta seria l'aportació nostra del centre de l'AS com a augment de la despesa militar, incorporant els interessos del deute públic que correspondrien, per percentatge, a la despesa militar. Així que la despesa militar total, quan li afegim totes aquestes partides, en lloc de ser al voltant de 7.000 milions d'euros, resulta que és al voltant de 17.000 o de 18.000. És a dir, es multiplica per 2,5 més o menys la despesa militar inicial. I això ens apropa molt als objectius que diria l'OTAN. Si l'OTAN ens diu que hem d'arribar al 2%
de la despesa militar cada reunió que se'n va a l'OTAN i que Espanya està molt lluny, li podem dir que ja estem molt probablement a l'1,8 o l'1,9, o sigui que per aquesta banda no s'hauria d'augmentar. Quan suposa això, que és la dada important per a decidir quina objecció fiscal fem? Doncs això suposa cada any al voltant d'un 4% dels pressupostos. Seria més o menys, no arriba al 2% del PIB, però en realitat el que s'ha de mirar per a fer l'objecció fiscal és quan suposa del pressupost central, el pressupost total, que seria el 4%. És a dir, si nosaltres volem fer objecció fiscal a la despesa militar, aplicant aquest càlcul, que és el que nosaltres recomanem, hauríem de dir que el 4% de la meva contribució a través de la declaració de la renda als pressupostos no els pago. És a dir, i aquí podem parlar una mica de com es calcularia, nosaltres quan fem la declaració de la renda, diem tot el que cobrem, s'aplica un percentatge, el que hem cobrat durant l'any, s'aplica un percentatge que ens toca, que sol ser un 15, un 16, un 17%, ens surt una quota, que es diu la quota de l'autoliquidació. Aquesta quota és la nostra contribució. Si durant l'any ens han fet retencions que superen aquesta quota, ens tornaran. Si ens han fet retencions que no arriben a aquesta quota, ens surt a pagar. Doncs nosaltres el que hauríem de calcular per fer-ho com correspon, com ho ha fet molta gent durant molt de temps, és aquest 4% aproximadament, podríem dir que seria el 3,90, per dir una quantitat exacta, de la quota de l'autoliquidació, i a veure què ens surt. Normalment surt al voltant de 200, 300, 400 euros o menys, depèn la quota de l'autoliquidació de cadascú. Després veurem per què potser molta gent no opta, jo tampoc, no opta per aplicar exactament el 4%, que seria la lògica principal per fer l'objecció fiscal. Un altre dels arguments per fer objecció és, a part de primer calcular quant és la despesa militar i l'opacitat que hi ha, que per algo serà, que ens amaguen moltes de les despeses, és en què es gasten aquests diners. I n'hi ha una de les partides que és la que genera més rebuig, que és la de comprar nous armaments. Ara us passaré aquest full perquè vegeu, això ho tenim en aquests informes que teniu disponibles en la web, i aquí veureu tota la llista del que se diu els PEAS, els Programes Especials d'Armament, que són les armes que des de l'època d'Aznar, seguint amb Zapatero i ara amb Rajoy, s'ha decidit que s'han de comprar per renovar tots els armaments de l'exèrcit espanyol i està en el top d'armament dels seus companys de l'OTAN, que això normalment ve pressionat per part de l'OTAN. Doncs aquestes armes, que encara no s'han rebut una bona part d'elles, costen uns 30.000 milions d'euros. I aquestes armes són les que hem d'anar pagant els propers anys i que se paguen amb aquests crèdits extraordinaris que anem aprovant al mig de l'any, entre 1.000 i 2.000 milions d'euros. D'aquestes armes n'hi ha un cas que és l'únic que explicaré, que crec que és el més rellevant en quant a malbaratament de recursos, que segurament el coneixereu, que és el del submarí S-80. El submarí S-80 és un submarí especial, molt gran, que es fa a Navantia, l'empresa espanyola que fa vaixells de guerra. A més, és l'empresa espanyola ara mateix més gran a nivell de facturació i d'ocupació de empreses militars. És l'única que surt en el top 100 ara mateix del CIPRI, Navantia, i a més és l'única pública. I en aquesta empresa està fabricant l'S-80. Espanya vol comprar dos, com a mínim, submarins S-80. Li han encomanat a Navantia. Doncs havia fet una. I aquests submarins, el cost inicial era al voltant de 200 milions d'euros. Van fer el votament del submarí. Sabeu que un submarí, quan es vota, el que s'ha de fer és inaugurar-lo i que baixi sota d'aigua, navegui una mica i després pugi perquè la gent surti. Doncs veu que ho van baixar al submarí i a l'estona veient que fallava alguna cosa i que no sortia. Doncs el que van fer en aquell moment, va ser una botadura una mica accidental, el van pujar amb unes grues i el que han fet ara és millorar el disseny de la manera necessària. I clar, ara en lloc de costar-nos 200 milions d'euros, costarà cada submarí, perquè no s'ha deixat de fer, 400 milions. Aquestes quantitats són enormes, però un submarí simplement de guerra. Ahí podeu veure una llista molt més llarga d'armes similars i del malbaratament que això pot suposar.
una comparació que em sembla interessant, abans de passar a l'altra part, és que si dediquem a Espanya només a l'estat espanyol, 18.000 milions d'euros a la despesa militar, en el món això suposa 1,8 bilions des d'aquí, és a dir, 12 zeros, de despesa militar en tot el món, sense comptar el tema de l'opacitat, que podia ser, com hem vist, el doble o el triple, qui sap. He mirat, ara mateix venia mirant en el mòbil el pressupost de Nacions Unides, perquè dius, bueno, quin serà el pressupost de Nacions Unides? Doncs el pressupost de Nacions Unides de la part central, de les oficines centrals, per a 2012 i 2013, el que no sé si és bianual, semblava que sí, però que deien, era només de 5.000 milions d'euros. És a dir, només una petita part de la despesa militar espanyola ja és el pressupost de tota Nacions Unides, que tota Nacions Unides no té totes les agències, del cos central de Nacions Unides, que seria per fer el contrari, en principi. Un altre argument important, jo crec, per a no col·laborar amb la despesa militar és la perversió que hi ha darrere d'aquest negoci. El negoci militar, el negoci de fer armes i vendre les armes, té algo que és inacceptable des d'un punt de vista ètic, com a mínim. I també des d'un punt de vista econòmic seria molt poc eficient. Des d'un punt de vista ètic, jo sóc economista també de quan estudiava, ara veritat és que ja no, i me'n recordo que cada dia em repetien a la carrera que el vostre objectiu, que jo he estudiat economista però dels dolents, administració i direcció d'empreses, i clar, i cada dia em repetien el vostre objectiu és maximitzar el benefici econòmic. Cada dia, cada professor només entrava, deia això més o menys, i després feia la classe. I clar, jo m'imagino que si ets un empresari d'armes com toca, el teu objectiu cada dia ha de ser maximitzar el benefici econòmic. A més, si ets un bon empresari, ho has de fer a llarg termini, no ara, perquè has de fer una inversió per generar aquesta activitat econòmica a llarg termini. Clar, un empresari d'armes només té dues maneres de maximitzar el seu benefici econòmic a llarg termini, perquè el que ha de fer és vendre més armes, no té una altra, que no deixen de vendre les armes. N'hi ha una manera que és veritat, que jo no ho sabia, m'ho va explicar un amic militar, que les armes caduquen. Les armes, al cap d'un temps, les bombes i tot, doncs caduca, i quan caduquen doncs han de canviar. Caduquen perquè, no ho sé molt bé, no ho entenc, però caduquen. S'han de canviar i ja està. Però bueno, això, vulguis que no, tampoc dona una activitat econòmica massa àmplia. I clar, les armes, quan més te poden fer maximitzar el teu benefici econòmic, segurament és quan s'utilitzen, i quan s'utilitzen les has de reemplaçar, les que hi ha en els arsenals. I un cas que jo crec molt clar de que això funcioni així va ser quan, en el moment de la guerra de Síria, que Obama va dir que havien de, si passaven la línia vermella, intervindria als Estats Units, i aquesta línia era allò de les armes químiques, en aquell moment, quan va sortir aquesta declaració, les accions de l'empresa que fabrica els Tomahawk en Estats Units, si veieu la gràfica, va pujar d'una manera exponencial en pocs dies en la borsa de Nova York. L'empresa que fabrica els Tomahawk, perquè eren els míssils que s'anaven a utilitzar allà. De fet, els míssils que ha enviat Espanya per col·laborar amb l'OTAN, que estan en Turquia apuntant cap a on estaria l'exèrcit islàmic, són Tomahawk d'aquests, també. Doncs, una, per aquí seria la perversió econòmica, d'activitat econòmica que suposa. Però l'altra és la ineficiència econòmica de la despesa militar, perquè es diu habitualment que si no ho volem per una altra cosa, hem de voler la despesa militar per a generar activitat i riquesa, activitat econòmica i riquesa. A part d'un argument més bàsic, que ara diré, n'hi ha un economista que no és que m'agradi molt, que és molt amic de l'Arcadi, que es diu Xavi Salimartín, que us he escoltat algun debat alguna vegada, que bueno, li vaig trobar en un post del seu blog, una vegada, no sé com, que feia un càlcul, ell, que estava en contra de la despesa militar, no perquè fos pacifista, sinó perquè era ineficient. I deia, segons els seus càlculs, que la despesa militar genera 3 vegades menys de riquesa que qualsevol altra despesa pública que es pugui generar. Clar, ell és més partidari de despesa privada que no de despesa pública, en aquest cas, però bueno, serien uns càlculs que hauria fet un economista no sospitós de ser pacifista, en aquest cas.
L'altra és que hi ha un argument, quan mires els pressupostos militars, veus que hi ha partides que es diuen inversions militars. Moltes partides que són inversions militars. Quan això en economia, una inversió és una despesa que hauria de generar algo, hauria de crear algo o un coneixement que això generaria riquesa futura. És a dir, aquí pues, hauria invertit per fer això. No? I l'ús que se li dona genera una riquesa futura. Doncs les armes, dir que són inversions, perquè al final la compra d'armes és el que s'assimila en una gran part a inversions, significaria que quan comprem armes estem invertint per a generar riquesa futura. I clar, les armes el que passa, per sort, és que quan les compres i no les utilitzes, que és el que passa habitualment, de fet Espanya té moltíssimes d'aquestes armes que esteu mirant ahir, magatzemades en palers perquè no es vagin malbé, perquè no tenen sentit, no es poden utilitzar, és evident que és una despesa totalment inútil, aquesta despesa. Doncs, per una part, si no s'utilitzen, ja és una despesa poc eficient per l'economia. Però és que si s'utilitzen les armes, el que està fent és destruir coses que ja hem fet amb altres inversions. És a dir, tampoc seria considerada una inversió. Però és veritat que podria ser considerada una inversió en el cas, per exemple, de la guerra d'Iraq o, al millor, de la guerra de Líbia, quan utilitzes les armes i els exèrcits per a fer una guerra de les que s'anomenen guerres per recursos. És a dir, si tu te'n vas a un lloc, ho envaeixes i la riquesa te l'emportes a casa, és evident que serà una inversió, però és una inversió evidentment inacceptable en el món de les relacions internacionals i que ningú, cap polític podria acceptar. Després, per acabar, el negoci militar genera també, per aquesta pressió de fer negoci, genera un descontrol del comerç d'armes. Ara mateix acaba de sortir l'informe del comerç d'armes espanyol per a l'últim any i el comerç Espanya exporta al voltant de 2.000 o 3.000 milions d'euros els últims anys, que són molts, d'armes a tot el món. I d'aquests sempre hi ha una bona part, no sabria dir la quantitat exacta perquè va canviant, però podríem dir al voltant d'un 20%, que va a països en conflicte, a països on es violen els drets humans, etc. I això es produeix per aquesta pressió de fer el negoci, malgrat que hi ha una llei que ho prohibiria. I n'hi ha un exemple que no és espanyol, però que és bastant gràfic, que és que ara mateix una de les amenaces que podem identificar seria doncs, aquells grups, com per exemple el de Boko Haram, en Nigèria, que estan fent realment barbaritats a la població. És veritat. Hauríem de mirar quines són les causes, que n'hi ha altres causes de les que no se'n parla, què és el que s'ha de fer, que seria molt diferent del que es fa. Però si mirem de qui són les armes que té Boko Haram, d'un informe que vaig llegir fa poc, les armes de Boko Haram, el 50% de les armes són de procedència francesa. És a dir, aquests contra qui està lluitant també Boko Haram ara mateix, també França contra Boko Haram en aquella zona, doncs la meitat de les seves armes són franceses. I finalment, jo crec que podem estar en contra de la despesa militar per l'últim argument, que seria l'argument militar principal. Necessitem tenir despesa militar i això és difícil a vegades de rebatre per estar més segurs, per protegir-nos d'amenaces. I aquesta és la primera lectura que crec que hem de fer per desmuntar tot l'argumentari de després. És a dir, quines són les amenaces que tenim a la nostra seguretat. Si mirem la doctrina de seguretat i defensa que fa cada país, que fa Espanya, que fa Europa també, que fa l'OTAN, les amenaces a la seguretat que ells posen són, per exemple, el crim organitzat, són, per exemple, l'abastiment energètic, són, per exemple, el subministrament energètic i alguns elements clau de l'economia o de la funcionament normal com hospitals, el trànsit, els ciberatacs. Al final te fan una llista d'amenaces a la seguretat que poden ser veritat, però que se'n fa difícil veure com ho pot respondre amb les armes que veieu per ahir, amb els vaixells de guerra, amb els submarins de guerra o amb un exèrcit de 120.000 o 130.000 a Espanya o de 2 milions a Europa o de 20 milions a tot el món. Però n'hi ha una altra amenaça que sí que ens poden convèncer, que seria l'amenaça del terrorisme. Aquesta amenaça que sí que a la gent en general li fa por. És veritat que passen coses. Però clar,
Això s'ha de fer d'una manera més intel·ligent i és saber primer per què hi ha aquesta amenaça i qui l'ha creada, i si anem a les causes fonamentals de l'amenaça aquesta real a la nostra seguretat, segurament podem resoldre. I jo crec que no, en fi, no s'ha de ser massa intel·ligent per veure com Espanya s'ha situat en el punt de mira de qui sigui, que no està ben fet evidentment, que són alguns grups que responen a amenaces que han rebut en un altre moment, que són aquests grups terroristes, i que han dit hem d'atacar a Occident, hem d'atacar a Estats Units, hem d'atacar als de les fotos de les Azores, sinó perquè no han posat aquests principals atemptats en Londres, en Nova York o en Madrid, i en lloc d'anar contra aquesta estratègia de que nosaltres ser percebuts com una amenaça, perquè és el que hem fet en el passat, a través de les invasions d'Iraq, d'Afganistan i d'altres llocs del món, o de Líbia, amb la col·laboració per desfer el país de Líbia en un altre moment, en lloc de fer això, el que estem fent és aprofundir en la nostra relació per ser, formar part de l'amenaça. És a dir, ara acabem de signar un acord d'aprofundiment de relació militar amb els Estats Units, estem cada vegada més dintre de l'OTAN, Espanya és l'únic país d'Occident amb Polònia, o sigui, Polònia, Romania i Espanya, els països que col·laboren amb els Estats Units amb l'escut antimíssils, que seria una, bueno, és percebut com una amenaça també per Rússia, és a dir, ens estem posant en el punt de mira dels qui podrien ser una amenaça en un moment donat simplement perquè anem de la mà dels Estats Units i de l'OTAN, i segurament per aquestes estratègies que comporten aquesta elevada despesa militar. Doncs per tot això, i molta més raons segurament, jo crec que hem d'animar-nos a fer l'objecció fiscal a la despesa militar, que, com bé veieu, és un acte de desobediència civil, és un acte que nosaltres proposem que ho fem donant la cara, que ho fem agafant la declaració de la renda, tachant al final en els quadrets que posa les retencions i pagos a compte, ho tacheu i poseu per objecció fiscal a la despesa militar, es posa la quantitat que cadascú vol restar de lo que li tocaria pagar a Hisenda, i en aquest cas ho expliquem, a part d'escriure-ho en la declaració que imprimirem, ho expliquem amb una carta perquè nosaltres fem objecció fiscal a la despesa militar. Si no voleu fer la carta perquè al final no trobeu tants, no sabeu com començar a explicar-ho, podeu entrar en les webs dels antimilitaristes i de les persones del centre de l'AS, del Servei d'Informació i Objecció Fiscal, del CIOF, que també forma part de la nostra entitat, per a buscar el model de carta que voleu per a explicar que vosaltres feu objecció fiscal, i tot això li ho donem amb el rebut d'on hem ingressat els diners que deixem de pagar, que hem dit que podria ser des d'aquest 4% que hauríem de treure per a ser totalment coherents amb la despesa militar, però que si és molt això, per si tenim por de que ens agafi l'inspector d'Hisenda i ens faci pagar aquests diners en un moment donat, doncs el que es pot fer, que ho fa molta gent i així és com ho faig jo des de fa temps, és posar una quantitat fixa, assumible, en el cas de que hi hagi puntualment algun inspector d'Hisenda que trobi la declaració de la renda i et demani, com li ha passat a alguna gent, demani d'una manera normal, que és el que li toca, dir, mira, vostè ha posat una deducció aquí que no surt en la reglamentació de fer la declaració fiscal, la declaració de la renda, vull dir, i vostè hauria de tornar a fer la declaració de la renda. És a dir, això n'hi ha gent a qui li pot haver passat, no passa res, i n'hi ha gent a qui no li ha passat mai, com a mi, i tampoc passa res. Però que sí que jo recomano és que arribi un moment en què pugui ser assumible i que no et faci por de dir, bueno, és que jo he deixat de pagar 1.000 euros a l'any i clar, si m'arriba això de tornada, pues segurament seria algo difícil de gestionar, però bueno, 100 o 200 euros, a lo millor una persona, en lloc de fer un donatiu a una altra entitat, ho fa a través de l'objecció fiscal i aconsegueixes dos coses. Ajudar a l'entitat alternativa que tu vols per a algo diferent a lo que suposaria la despesa militar, i per altra, col·laborar en un acte de desobediència civil que segurament, si fossin més, farien alguna cosa. De fet, una de les teories que diu que per què no es fa públic des de Hisenda, no s'informa si feu això estarà penalitzat,
una de les teories que jo crec en ella també és que Hisenda el que intenta és minimitzar l'impacte i el coneixement d'aquesta estratègia. Perquè si tothom ho fes a nivell de la qüestió de la renda, les coses serien molt diferents. I no només per objecció fiscal i accessibilitat, sinó per moltes més coses. És a dir, es pot fer, segurament tindríem en un moment donat la raó a nivell legal per fer aquest tipus de desobediència, i jo crec que està amagat per part de les institucions perquè és un acte de tanta força interna a nivell dels pressupostos i a nivell polític que podria complicar molt les polítiques a fer. Ara, si voleu, podem passar les preguntes, perquè ja m'estava enrotllant en aquest punt, i bueno, jo ho deixo aquí. Gràcies.